amb una campanya amb el lema Només sí és sí, i aquí a la bossa tenim la informació sobre els dies, les possibilitats, i després tenen amb els xines que hi ha un telèfon, Doncs és una manera, posar aquestes dues carpes entre joventut i feminisme, d'arribar a la gent del carrer. Perquè la gent que té inquietud i saber què és el 25 de novembre, doncs ja és gent que va a actes, que llegeix, que s'informa. Però a peu de carrer et trobes moltes sorpreses. Moltes dones se'ns han acostat amb molta curiositat i explicant-nos moltes coses, però hi ha gent que se'ns ha acostat i ens ha dit què feu aquí? No ho entenc i no hi estic d'acord. Aleshores, és una manera de sensibilitzar, d'explicar. Es dona una bossa a qui s'acosta i qui la vol, i dintre hi ha un fullet informatiu del 25 de novembre, del per què és aquesta data, què va passar en aquesta data, i et dona xifres de les dones assassinades des del 2003, que és l'any que van començar a comptabilitzar els assassinats.